Benvinguts i benvingudes. Avui coneixerem igualadins que, tot i néixer fora de Catalunya, han adoptat el català com a llengua principal a través d'una campanya a Òmnium Cultural. També llançarem javelina amb una jove promesa a l'estadi atlètic d'Igualada, l'Àlex González. En rebrà l'actriu igualadina Lloll Bertran i l'actor Àlex Casanovas al Teatre de l'Aurora per parlar de la seva obra Cartes d'amor. Descobrirem que envasos de grans marques que podem trobar a supermercats d'arreu del món es fabriquen a la Conca d'Òdena, ho descobrirem a través d'una exposició, i també anirem fins a Sant Martí de Tous, fins a Teatre Nu, seguint la residència artística d'una companyia de dansa urbana que és de Cuba. Comencem en un programa en el que tot va de noia. L'actriu igualadina Lloll Bertran ha tornat a casa exhaurint les entrades. Amb Cartes d'amor, l'obra que està de gira per Catalunya amb l'actor Àlex Casanovas, ha passat pel Teatre de l'Aurora d'Igualada aquest últim cap de setmana de gener. Ho ha fet exhaurint existències i amb les ganes ens hem quedat d'anar-la a poder veure, tant jo com la Mireia Aguilella, que ella sí que va poder estar amb ells abans de que comencessin una de les representacions d'aquest passat cap de setmana. Però molt bé, no? Contents, no?, d'arribar aquí a Igualada i de sobte acabar totes les entrades. Eren tres funcions i ens van dir, escolteu, se n'hauria de fer una... Ràpid, i hem estat a punt de fer una matinal i una golfa, però no, ens hi vindríem, eh? No, no, ha estat allà un boom, fa molta, molta il·lusió. I jugar a casa, jo estic emocionada, engrescada, esverada de tot, de veritat. A més, el terrat de casa meva dona el terrat d'aquí darrere l'Aurora, o sigui que és bé, jo torno a casa, torno a casa. I veniu amb Cartes d'amor, a veure, expliqueu-nos una mica de què va aquesta obra. Cartes d'amor és la història de la relació entre un home i una dona des que tenen 5 anys fins als 56-58 aproximadament. I a través de les notes que es deixaven a escola ja de petits i de la relació que mantenen a través d'aquestes cartes, podem veure l'evolució no només d'ells i el seu apropament i el seu distanciament en ocasions, sinó també una mica el retrat de la societat dels Estats Units en aquella època del 1930 i pico fins als 80 i pico. És a dir, que han tingut temps d'explicar-se moltíssimes coses i algunes també de molt íntimes. Home, és que és tota una vida, tota la vida llarga. I això és el que ho fa intens perquè es coneixen des que són infants fins que tota la vida tenen un contacte, fins que són molt grans i passen per quan són això molt menuts, quan són adolescents, quan són van creixent i vas veient tota la vida que els passa amb ells i que passa el món. Paral·lelament al que explicava l'Àlex, ho explica molt bé el Galant. Ja li dic jo a l'obra de teatre, en un moment que llegeix una carta meravellosa, que ella explica per què ha d'escriure cartes. Li dic, t'expliques molt bé, això sí que ho tens. I sempre li dic, i m'agrada molt aquell moment, perquè ho explica, perquè escriu les cartes, necessita escriure cartes. Pot expressar tots els seus sentiments d'una manera molt íntima. És ell i la seva ploma i el paper i... Uf. I els seus sentiments. Us identifiqueu també amb aquests personatges? Hi ha alguna part de Lloll, alguna part d'Àlex? Jo crec que sempre en tots els personatges que fem, tots els actors i actrius, hi ha una part nostra, perquè evidentment els hi donem vida també a partir de les nostres experiències. I en aquest cas, la Lloll i jo recordem perfectament quan escrivies les postals a mà, encara que fossin aquelles de vacances que diuen, ens ho estem passant molt bé aquí, espero que tots estigueu bé, perquè tingueu un record, pam, i enviaves. I després, com escrivies cartes? Perquè s'escrivien cartes a mà. Ara no, ara hi ha correus, whatsapps i tal, i s'ha perdut això. Però sí és cert que en el moment d'escriure una carta et prenies més temps a l'hora d'estructurar el que volies dir, com ho volies dir, perquè allò queda escrit i és el que va a missa després. Ara, com que tot és tan ràpid, estem acostumats a... Bé, exactament no volia dir això. No, abans ens preníem un temps. I és una manera també de reivindicar aquesta estona que passes tu davant d'un full per poder-te explicar davant d'algú altre. I com és treballar junts? Dues bèsties de l'escena, de l'Star System català, junts. No ens suportem. Ens avenim molt. Sí, segur? No, saps que és una cosa que ens comenten moltes vegades quan surten? Hi ha dues coses que ens comenten sempre. Una que diu, hi ha gent que diu, ostres, tota l'estona llegiran. I al cap, encara no ha passat ni un minut, diu que ens n'hem oblidat que llegiu, perquè ho estem revivint, com que ho hem teatralitzat. I una altra cosa que ens comenten és això, diu, escolta, que us enteneu molt bé. Dic, sí, molt. No, però sí que és cert. A veure, amb la nostra feina, com amb totes, si pots tenir un company de viatge que t'hi entenguis millor, però en teatre encara més, perquè treballes amb els sentiments, amb la vida. I llavors hi ha coses que no es poden fingir, que arriben o no arriben. I es nota que al moment que ens canviem les caixes, les capses, que no som els personatges, sinó que som l'Àlex i la Lloll, fem algun comentari... I es nota, quan una persona t'hi sents bé, que t'hi sents a gust, o hi ha una tibentor, el que passa aquí arriba a la platea. Si aquí hi hagués alguna tibentor, aquí baix arribaria.
Havíem coincidit, per això un parell de vegades, havíem coincidit del de l'escenari en el Misantrop i amb el Lorenzaccio, que es va fer el Poliorama i que va dirigir el Josep Maria Flotats. Però no teníem escenes en què hi participéssim directament, allò que tinguéssim relació als personatges, no? I aquí, doncs, ha estat tot el contrari. Des que et lleves fins que te'n vas a dormir, que... Mare de Déu, senyor, no sabeu el que és, eh? Molta gràcia, sí, una estona. Tota mentida. Llegiu? Llegiu cartes, llegiu postals, però també canteu. Una miqueta. Tu segur, Lluny. No és un musical, eh? No és un musical. Però ja hem introduït... Home, la música tot ho potencia, tot ho fa créixer, tot ho fa més potent, no? Més fort. Però el Marc Rosic, el director, el Jordi Andújar, van dir, home, com que saben que m'agrada cantar, diu, hi hem de posar alguna mica de música. Ja dic, no és un musical, però sí que d'una manera molt... molt no entra allò de dir, ara allò de dir, bon dia, good morning, i dius, ja hi som. Entra d'una manera que gairebé no sembla que estigui cantant, que ho estigui explicant, que més com que és una cançó, no és una cançó per fer allò de recital, de, oh, ara faré un do de pit, no, és gairebé una cançó parlada, i entra molt bé, té molt sentit que hi sigui. I ens van dir, hi hem de posar música, i a mi, a bodes em convides. Sí, sí. No només la música, sinó també que amb els quatre elements que hi ha en escena, com segurament heu pogut veure, perquè ho ha ensenyat en Mojo 24, ho ha ensenyat. Ah, no, que això és el nom del mòbil. Doncs, amb quatre elements d'escenografia i de vestuari, donem aquesta pista dels anys que estan passant i en quin moment es troben ells. Si són nanos, si estan entrant a l'adolescència, si estan a l'institut, si han entrat a la universitat, si ja són adults. I amb quatre cosetes, que això és un treball que s'ha fet també molt acurat i molt difícil, perquè és difícil amb tan pocs elements crear, saber crear aquests això, i amb la llum, amb els ambients que crea la llum i tot plegat, ha quedat una cosa, com diu la meva dona, una capseta molt ben embolicada. I estem molt contents de poder-hi ser. I els espectadors, les espectadores, riuran molt. No, a veure, hi ha moments en què riu molt. Jo crec que més hi ha molta més complicitat, sobretot de recordar moments i recordar coses que t'han passat, que no pas de grans riures. És una funció on entra molta part de record dels espectadors i que s'hi sentiran identificats i que fa que en alguns moments s'identifiquis amb un, amb l'altre. No és de grans riures, no és allò una comèdia de nois, aquí és que ens pixarem tots, vinga, porteu bolquers i roba de recanvi. No, no caldrà. No. Somriure sí, somriure sí, amb moments per la tendresa, però també moment per la tristesa. Uh-huh. I jo he vist la gent dir que és una mica tristona, eh? I al final creia polèmica que això està bé. Un dia sentia dues senyores que marxaven molt contentes, s'ho havien passat molt bé, i una deia, és que podia acabar de moltes maneres. I ja vaig veure que ella volia que acabés d'altra manera. L'amiga deia, no, acabat, és perfecte com ha acabat. I es anaven discutint perquè, esclar, és com la vida, hi ha molts finals, tu. Bé, hi ha un final que és per tots, això sí, però de com pot acabar una relació o com... Ja ha dit que s'acaba una relació. No. Maldita sea. Spoiler. No podeu evitar ser personatge i persona, eh? Forma part de vosaltres. Són persones. No he fet spoilers perquè aquests ja no poden venir els que estan escoltant això. No, ja n'hi caben. No podem. És que ho heu petat. Si algú està escoltant i resulta que té l'entrada, ara ja sabrà de què. Acaba molt bé. No, però molta gent acaba... Sí, és que depèn de com ho vegi cadascú. I després d'Igualada, a on seguireu? Pels que no puguin venir avui ni aquest cap de setmana, on us podran veure? Tenim Igualada, tenim Sant Joan d'Espí, Cabrils... I sí, Manresa, el Conservatori del Cursal, anem fent. Primícia, que tornarem a la Versus. Tornem a la Versus Glòries. Doncs ja està, així hi haurà moltes més oportunitats per veure-us. Moltes gràcies als dos, moltíssima merda. Que vagi molt bé, que ja es veu que hi anirà. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I això, ens hem quedat amb ganes de veure'ls, però a la propera que estan de gira, així que... ja ho saps, ja et pots mirar el calendari. Estarem pendents d'aquesta agenda i podrem anar, per exemple, al Bages, on vindran ben a prop. I parlant d'artistes i de companyies, fa uns dies seguíem la companyia cubana de Concept, que va ser fent residència artística a Copons. Doncs bé, aquesta residència artística s'ha ampliat a la comarca de l'Anoia i també han passat pel Centre de Teatre Nu, a Sant Martí de Tous. De fet, allà han estrenat el seu espectacle, amb el qual encara es quedaran uns dies a Catalunya. Aquí a Sant Martí de Tous el que hem fet és habilitar un espai perquè puguin venir artistes d'arreu del territori, Catalunya, nacionals i internacionals. Venen aquí a Sant Martí de Tous, s'allotgen en uns pisos que hem preparat per ells
i treballen en unes sales d'assaig que hi ha també preparades per ells, o bé la casa del Teatre Nu si estan en un moment final de l'espectacle i cal retocs tècnics. El concepte no ens ha arribat per les convocatòries aquestes habituals, sinó que ens va arribar a través de Xarxa Prot, que és una xarxa de residències artístiques que hi ha a Catalunya, que van explicar que hi havia una companyia cubana que estava buscant lloc on fer residència i treballar en el seu proper projecte. Nosaltres, que en aquell moment havíem acabat de tenir una companyia argentina i estàvem com amb el cap, amb el xímbol internacional, vam pensar que, ostres, que tenir una companyia de dansa cubana doncs era molt, molt interessant pel poble. Somos el Concept, somos una compañía de danza cubana que hacemos fusión de danza contemporánea con danza urbana. Actualmente está formada por 4 bailarines, todos de formaciones diferentes, y llevamos 5 años de fundado. Bueno, esto comenzó por el Festival de Italia, luego donde estrenamos la pieza To The Roots, y esa misma pieza la llevamos a Berlín. Luego vinimos a hacer hasta hacia Barcelona porque teníamos dos residencias aquí, una en Coupons, la otra en San Martí de Tours, donde aquí estrenamos otra pieza. Esta residencia ha sido increíble porque hemos tenido la oportunidad y el espacio de crear tranquilos, de crear enfocados. Por lo general, cuando estás en lugares pequeños como pueblo, como este tipo de pueblo y esas cosas, mucho más fácil conectar con casi todas las personas, un pueblo pequeño. Entonces, en estas dos residencias como hemos conectado con gente buena, sí. Con gente muy buena. Que, conectando lo que decíamos de la pieza, nosotros decidimos empezar a crear esto por el adiós que dijimos a Cuba, ¿no? Antes de llegar aquí, por el tiempo que llevamos fuera. Y sin embargo, desde que llegamos aquí, a Europa en general, hemos dicho adiós muchas veces porque hemos conectado con mucha gente con mucha de manera gente. Especial. Entonces, cada vez que uno llega a un lugar así como este, al final decir adiós se vuelve difícil también. Ya todas esas cosas al final retroalimentan la pieza. Somos una compañía que prioriza sobre todo la persona que somos, ¿no? Y cómo nos llevamos entre todos y somos como una familia. Y eso ha hecho que todo este proceso haya sido un poco más fácil, ¿no? Un poquito, más llevadero. Porque nos conocemos bastante bien y sabemos cómo somos cada uno y nada, nos llevamos bien por sobre todas las cosas. Tenemos nuestros problemas como toda familia, ¿no? Pero bueno, nada grave y nada que influya en el trabajo o con cualquier cosa. Bueno, la verdad nos han recibido y súper bien, no como si fuéramos extraños, no como gente que han venido de otro país, que son cubanos y simplemente que bueno, ellos son de ahí y nosotros somos de aquí, sino que realmente nos han recibido en plan, ustedes son del pueblo, no nos conocemos pero vamos a conocernos y que necesitan, yo se los brindo. O sea, realmente ha sido súper bonito. Y los espacios que hemos estado, incluso ensayando en sus casas también, que ha pasado, siempre gente, han tenido como las intenciones de invitar. La gente es muy buena, como muy noble, sincera. Exacto. Como invitando incluso para hacer esa relación de cercanía que no existe. Y vamos a hacer una comida, vamos a hacer algo para entonces fluyan otras energías, ¿verdad? Creo que el hecho de traer arte aquí a este tipo de lugares, a estos pueblos que son como menos, tienen mucho menos residentes, mucho menos personas, siempre te aporta algo como artista, ¿no? Es un público diferente, es verdad que son mucho menos personas, tienes mucha menos visibilidad, mucha menos visibilidad, pero es un público mucho más sincero, creo yo. Ellos agradecen bastante, puedes ver la reacción mucho más de cerca con las personas, siempre te aporta algo. Creo que verdadera, ¿verdad? Sí, claro. Es bastante sincera la reacción que tienes del público. Entonces creo que traer a estos lugares es beneficioso tanto como para el lugar, que llega a conocerte a ti también, ¿no? Y para ti como artista te aporta bastante también. Yo creo que vamos a echar de menos la manera en la que trabajamos aquí, ¿no? No sé por qué. Personalmente soy más de ciudad, más de movimiento, más de gente, pero creo que voy a extrañar un poco la manera más tranquila de trabajar aquí, más cercana, ¿no? Así que creo que me va a llevar eso, ¿no? Siempre se me va a quedar ahí grabada esa tranquilidad y esa paz a la hora de crear. Seguim descobrint promeses del territori, ara ens fixem en un igualadí de 20 anys. L'Àlex González és
un crac de la javelina. S'ha convertit en tota una eminència i la Mireia Aguilella l'ha volgut acompanyar en un dels seus entrenaments a l'Estadi Atlètic d'Igualada. Hola, Àlex. Parla'ns de la teva modalitat, de la javelina. Doncs és una prova específica de l'atletisme dintre dels llançaments i tirem la javelina el més lluny que puguem. Fa poc que vas guanyar en un control, que dius tu, que es diu Criterium, sí. I vas quedar, vaja, primer de la teva categoria. Sí, sí, de la meva categoria i l'absoluta, el Criterium de Cornellà. Quan fa que t'hi dediques a aquesta modalitat? Ara la javelina quasi 6 anys i el que és l'atletisme quasi 12 ja. I què té la javelina d'especial que et crides més l'atenció? No ho sé, penso que és un vincle ja que hem fet amb la javelina, ja no surto d'aquí ja. També com que fas uns moviments com molt específics, gairebé que estàs més estona entrenant que pròpiament després llançant, o com va exactament un entrenament teu? Bueno, depèn també del que entrenem, si és més específic de llançament, més específic de carrera, però un entreno com el que he fet avui, per exemple, que ha sigut específic de carrera i llançament, doncs ha sigut quasi tres quarts de l'entreno calentant bé, escalfant, i pues, l'altra part que quedava l'entreno fent llançament. I quines són les teves marques actuals? Ara tinc 61-28 del febrer de l'any passat i aquesta temporada he començat amb 60-93, que ja és a prop de la marca i que tot quasi cap amunt ja. Perquè el teu objectiu, la teva marca que tens al cap a aconseguir, quina seria? Bueno, no m'agrada ficar-me objectius perquè sempre és una pressió que et fiques tu mateix a sobre i anar amb pressió als campionats no els acabes disfrutant, però sí que m'agradaria apropar-me al 65, ja que és una barrera aquí a passar. Hi ha la barrera del 60, el 65 i anar fent 70, però abans d'arribar cap allà hem d'arribar a 62, 63 i cap a 65. Propers campionats on et puguis presentar? Doncs ara el 5 de febrer me'n vaig a Alemanya a competir al míting internacional d'Offenburg i a partir d'aquí empalmem amb el de Catalunya Absolut i a veure què hi ha més enllà. Esperem que tot bé. Segur que sí. És fàcil lesionar-se també fent aquesta modalitat, oi? Sí. Tu mateix em deies abans que estàs punxat d'algun lloc ara mateix, que has d'anar molt en compte. Com es treballa? Bueno, hi ha un dia a la setmana que el dediquem bastant a prevenció de lesions, de fer forts els tendons del colze, preparar les lumbars perquè és un impacte, doncs, és una estrabada forta i doncs això s'hi nota, o sigui, passar de 0 a 100 i és anar corrent i bloquejar-te perquè surti la javelina, es transferir la força. I el transferir la força doncs, a vegades passa per on no ha de tocar i rebota llocs que no ha de rebotar. Bueno, potser hem de seguir donant visibilitat i veure referents com tu, perquè cada cop també més gent s'hi dediqui. Esperem que sí. Jordi, l'Àlex ens ha parlat molt bé de tu. Ha dit que la confiança en l'entrenador, la relació és molt important. Per què, com comença aquesta relació amb l'Àlex? Doncs penso, si no recordo malament, en veure'ns en competicions i que ell era més petit i tal, i bueno, mica en mica es va apropant i va preguntar què, com m'has vist i tal, i bueno, jo simplement intento ajudar-lo amb algun consell i tal, doncs en aquell moment jo era, diguéssim, el millor d'aquí i bueno, no em sap greu, diguéssim, donar un consell i tal, i mica en mica, doncs, anem parlant, anem compartint, diguéssim, moments i mira, arriba un moment que ell comença a vindre a entrenar amb el meu grup perquè eren més o menys de la seva edat i bueno, ja decideix que vol començar completament amb el meu grup. Com era l'entrenament d'avui de l'Àlex? Molt ventós, avui. Sí, no, la veritat que encara que hi hagi aquest vent avui, o sigui, ha anat superbé, o sigui que estem esperançats que l'hivern sortirà bé i la temporada també, o sigui que... Ens farem confiança amb aquesta jove promesa que tenim aquí a Igualada. Moltes gràcies. De res, a vosaltres. Seguim descobrint curiositats de la comarca. Poca gent sap que molts envasos de paper o de cartró de les principals marques d'alimentació i cosmètica que podem trobar a supermercats d'arreu del món estan fabricats aquí, a la Conca d'Òdena. Doncs bé, ara al Centre Cívic Nord d'Igualada hi ha una exposició sobre packaging a casa nostra, a la comarca de l'Anoia. La Mireia s'ha apropat fins allà per descobrir tots aquests envasos, totes aquestes marques i per parlar de la importància d'aquest sector a casa nostra.
fet, és el cinquè sector més important a l'Anoia, i la majoria de noiencs i noienques no en som massa conscients de la rellevància que té aquest sector aquí a la comarca. Darrere nostre hi podem trobar envasos que s'han fabricat aquí a la Conca d'Òdena i que els podríem veure a supermercats o perfumeries de tot el món. Bona tarda, Francisco Guisado. Hola, bona tarda. Aquesta exposició s'emmarca dins del projecte ConcaTec, que ha estat fent un diagnòstic del sector del packaging. A quines conclusions ha arribat? Nosaltres el que perseguim amb el ConcaTec és posar aquest sector en coneixement més de la població i sobretot dels joves, perquè és un sector que creix, que ofereix ocupació, que no la troba, que no troba joves interessats en aquest, i en canvi és un sector molt potent que factura molts diners, més de 60 milions d'euros cada any, i que està arribant a l'exquisitesa, no? I que, per tant, ens agradaria també derivar amb un pacte amb el Departament d'Educació i també el de Treball, perquè la nostra formació professional en el territori comptés amb la formació a joves per a aquest sector, que és de producció, sí, però també de disseny i de talent. Un sector que ara també té entre mans un dels reptes importants, que és la sostenibilitat. Sí, aquest sector, el cartró tècnic sempre s'ajudava del plàstic per tenir resistència, i en canvi ara s'està fent investigació i s'està aconseguint un cartró tècnic que sigui capaç de resistir, que li pugui caure la pluja i que no es desfaci sense comptar amb el plàstic. Hi ha indústries del País Basc que s'han instal·lat en el territori per oferir a aquests clients, per la fortalesa d'aquests clients, i tenir el seu cartró a l'abast dels seus clients amb immediatesa, doncs, s'han instal·lat en el territori. Per tant, s'està fent un esforç perquè aquest sector sigui cada vegada més sostenible. Quines altres? Sostenible del tot. Sí, sí. Que és cap on anem, sí, veritat. Sí, sí. Quines altres accions s'han fet durant aquest any? Entre elles, s'ha fet un curs per formar operadors, sí, de packaging. Sí, però l'hem tingut que fer a Barcelona, a l'Escola Industrial. Per tant, la nostra capacitat de formar joves en aquest disseny no és encara el que necessitàvem, el que necessitaríem, i en canvi sí que tenim una de les indústries punteres, no?, en el conjunt del país. I hem fet la formació a Barcelona, però hem fet les pràctiques a les indústries d'aquí. Per tant, hi ha joves que ja tenen la capacitat d'estar ocupats i s'ocuparan. Per tant, no són plans d'ocupació que serien amb un perfil assistencial, sinó que cerquem professionals que puguin emprendre des de joves el seu futur de vida en aquest sector. Moltíssimes gràcies, Francisco. Ja heu vist, aquesta és l'exposició, el packaging de la Conca d'Òdena al món, que fa una crida a aquests professionals, a aquests joves que es vulguin dedicar a aquest sector. I ara parlem de la importància de cuidar la llengua. La campanya 17 raons per parlar català consta d'una exposició fotogràfica que recull el testimoni de 17 persones de diferents àmbits de la societat igualadina que, tot i néixer fora de Catalunya, han adoptat el català com a llengua habitual. La iniciativa convida a reflexionar sobre els usos lingüístics i a transformar l'hàbit d'utilitzar el castellà amb els nouvinguts. A través d'una exposició podem conèixer 17 testimonis i la Mireia ha estat amb dos d'ells. Sí, ens acompanyen dos testimonis, són la Sally i la Clàudia, han participat en aquesta campanya, com deies, de 17 raons per parlar el català, i són exemple de la multiculturalitat que hi ha a la nostra ciutat. Ens poden explicar el seu procés d'integració a la ciutat, també a través de la llengua, que és un element important per integrar-se al català, en aquest cas. Bona tarda, Clàudia i Sally. Bona tarda. Bona tarda, què tal? Les dues, quan veu arribar a Igualada, la Clàudia ho va fer des de Colòmbia i la Sally des d'Egipte, veu tenir molt clar que era important aprendre el català. Sí, sí, perquè una part important d'una cultura quan arribes és la llengua. La llengua va unida a la cultura, i per entendre la cultura i per necessitar també, per adaptar-te, per estar integrada aquí a la societat catalana, doncs has d'aprendre el català, i també per als meus fills, que eren petits, i clar, les notes i els deures eren en català i no en tenia res, i clar, vaig aprendre el català per això. Hi ha una necessitat, i a part et va venir de gust. De gust, sí, molt, molt, perquè m'estimo molt la cultura catalana i l'idioma.
La Sally també va començar a aprendre el català. En aquest cas et vas ajudar també dels cursos de català que s'oferien a la ciutat. Sí, moltíssim. Els cursos ens van ajudar molt a aprendre la gramàtica, com estudiar la cultura, l'idioma, la gent. A més també com la cultura especial d'Igualada, més com que Catalunya. I després també ens han fet classes de barrilla lingüística i això ens va ajudar moltíssim. Jo dic sempre les classes són bona, és bona cosa per fer, però després s'ha d'afegir sempre la barrilla lingüística perquè això és que t'acaba fent com aquella integració amb la gent d'aquí, coneixent una persona mateixa d'aquí, agafant la seva cultura, la seva com veu les coses, com la viu, com la fa cada dia i tu aniràs, saps, agafant com aquesta gent tenen la seva cultura i com tu integres amb ells també, a viure amb ells, saps? I que el català no es quedi només a les aules, que no es quedi com una llengua acadèmica, sinó que la pugueu utilitzar de manera social. De fet, m'ho dèieu, que us passava de sobte que vosaltres, volent aprendre el català, us trobàveu, per exemple, al mercat, que us parlaven en castellà. No, sisplau, parleu català, sisplau. Ni que, o sigui, aquest prejudici de que vens de fora i no entens, no. De moment parleu català i després ja, si no, canvieu la llengua. Però, sisplau, perquè és que anem als jocs del comerç i sempre estem parlant, o sigui, ens parlen en castellà i nosaltres volem parlar català. Sisplau, defenseu la vostra llengua, que nosaltres també la defensem. En el teu cas, Clàudia, el català també l'utilitzes per fer de guia al Museu del Molí Paperer de Capellades. I tant. Em sento ambaixadora de la cultura catalana. És per mi és una mostra d'amor d'explicar la història de les persones que treballaven al museu, de tot el procés del paper, i més a més en català per mi és un orgull. I sí que m'ajuda molt per la meva feina també a nivell professional. En el teu cas, Sally, també utilitzes el català a la feina, en el teu cas ets enginyera. Sí, amb els companys sempre hem parlat en català perquè són d'aquí, saps? I se senten còmodes quan parles amb ells en català. Per això diuen, és que, saps, ens entens i això ens dona com una confiança parlar amb tu i tu amb nosaltres. I a més, és per sempre practicar-ho. Per facilitar qualsevol cosa és parlar-lo, saps? Tu dius, veus a la gent a la tele parlant de qualsevol llengua, però tu, si no l'acabes parlant amb ells, no l'agafaràs. Vull dir, amb facilitat, vol dir. Saps? Si us pregunto d'on us sentiu, la vostra identitat, què em diríeu? Catalana-colombiana. Sí, mig i mig. Sí, sempre tenim els raïls nostres, però també portem d'aquí una part gegant que no pots imaginar, eh? Perquè viure aquí, aprendre el català, no vol dir renunciar als vostres orígens, oi? Tot suma. Sí, tot suma. I a coses bones, o sigui, al final agafem les millors coses de la nostra cultura, els arrels, i les millors coses de la cultura catalana. O sigui, és un enriquiment per a la gent, per a nosaltres, les persones migrants. Bueno, els migrants ja són d'aquí, ja. Després de 20 anys ja sou molt igualadines, també, eh? Igualadines, sí. Jo considero que som afortunades, sí, perquè tenim part d'aquí i tenim part nostra, també. Llavors, tenim més cultura, el doble, saps? Moltíssimes gràcies per explicar-nos la vostra experiència, Clàudia, Sally, gràcies. Amb molt de gust. I, sisplau, parlem-nos català. Sí. Ja ho diuen elles, sisplau, parlem català, elles que formen part d'aquesta campanya 17 raons per parlar català i que ens animen a parlar català, deixar-nos de prejudicis i de pors, que segur que ens entendran i avaluar la llengua com ho fan elles. Moltíssimes gràcies, Mireia. Tornarem un dia d'aquests a descobrir altres igualadins i igualadines que són de fora, però que quan han vingut aquí han après el català i s'ha convertit ja en la seva llengua primària. I recordar-los que aquest dissabte 4 de febrer a les 10 de la nit aquí a Canal Taronja no es poden perdre la primera gala d'Objectiu Paqui, el concurs musical de les teles locals. 10 joves han superat tots els càstings i entre aquests 10 hi ha la candidata de Canal Taronja, l'igualadina Marta Bossa. Aquest dissabte li hem de donar tot suport a aquesta anoienca perquè començarà a competir en el concurs, en les diferents gales que anirem veient els dissabtes a la nit aquí a Canal Taronja i que són en directe. Per tant, aquest dissabte tothom davant del televisor veient a la Marta Bossa, que haurà d'interpretar una cançó d'un musical
reconegut i conegut que aquesta és la temàtica de la primera gala d'Objectiu Paqui, en el qual també hi haurà una altra noienca, però de jurat, la nostra companya, presentadora d'aquesta casa i la cantant del grup, Gisela, estarà de jurat en la primera gala d'Objectiu Paqui. Per tant, no s'ho perdin, aquest dissabte, Objectiu Paqui, aquí, a Canal Taronja. I aquí a Canal Taronja tornem la setmana que ve al Baba Noia amb altres històries. No s'ho perdin, que intentem sempre que valgui la pena. Adéu-siau.